Estem protestant perquè un cop més el govern està retallant els salaris dels treballadors de les mútues, treballadors que són treballadors d'entitats privades que si bé gestionen diners públics tenen el seu propi pressupost. No demanen que les mútues no retallen el pressupost general de les mútues, sinó que ataquen directament els nostres salaris en un atac més, com ja ve sent normal, a la negociació col·lectiva. Nosaltres tenim el nostre propi conveni i el que demanem és que se'ns apliqui, que se'ns apliquin les pujades d'IPC, que se'n retorni els diners que ens estan robant, 5% que ja tenim retingut des de fa temps, i ara, a més, gairebé al final de l'any decideixen treure'ns la paga sense cap explicació. Nosaltres no som funcionaris, per què ens han de treure la paga de Nadal? Que no és la paga de Nadal, és una 14ª part del salari que s'acumula en aquest darrer trimestre, amb la qual la pèrdua salarial pels companys doncs és tremenda. Tot l'estat serem uns 22-23.000 treballadors de mútues que estem afectats. Ja estàvem afectats anteriorment amb un 5%, amb un 8%, depenent del que es cobrés, amb la qual ara, per ara, suposa tot això una pèrdua d'un 15% del salari total als treballadors de les mútues. Les mútues cada any estan fent un esforç i producte d'aquest esforç que els fem els companys, els treballadors de les mútues, estan donant excedents a la seguretat social. Del pressupost que tenim, doncs estem retornant sempre diners. Diners que serveixen després per les pensions, per el que sigui. Llavors, nosaltres el que diem és, si no són deficitàries, si estem donant excedents, per què se'n retalla precisament el salari? I per què el salari a tots, les mútues no tenim en general negociats els salaris variables, per què els salaris variables no s'han tocat? Per què sí el que està negociat i el que està en conveni i no la part que doncs estableix la part empresarial arbitràriament?